Hola, sóc la Júlia de Ramon Azcárate de l'Escola Badruna Gràcia i el meu treball s'anomena Anàlisi de corrents filosòfics a The Good Place i, com bé diu el títol, es tracta d'un recull d'anàlisis de diferents filosofies que surten mencionades a la sèrie televisiva The Good Place. He triat aquest treball perquè volia demostrar com moltes vegades un recurs audiovisual pot ajudar a l'enteniment i la comprensió de conceptes complexes com pot ser la filosofia. A més, m'he volgut centrar en la sèrie The Good Place, ja que aquesta va servir per mi com una introducció a la filosofia abans d'haver-la estudiat i em va despertar una curiositat per aquest tema que he pogut explorar amb aquest projecte. El meu treball consisteix primerament en una part teòrica, que tracta d'un conjunt d'escrits on he explicat amb detall les diferents filosofies que surten mencionades a The Good Place. Per altra banda, he acompanyat aquesta part teòrica amb la meva part pràctica, que tracta d'un recull d'assaig que he escrit explicant com cada teoria ha sigut tractada directa i indirectament en el guió de The Good Place i com moltes vegades aquesta ha sigut utilitzada com a recurs narratiu. Ja que un dels meus objectius en aquest treball era demostrar com un recurs audiovisual pot facilitar la comprensió de qualsevol matèria o tema, he volgut posar aquesta hipòtesi a la pràctica i he elaborat un videomuntatge on resumís el que he fet en el meu treball a partir de diferents escenes de la sèrie. En l'elaboració d'aquest treball he pogut observar el contrast entre els diferents corrents, cosa que m'ha permès la reflexió sobre com la moralitat i els corrents ètics no són absoluts, sinó que són subjectes a les interpretacions diverses segons el marc filosòfic, cosa que posa en manifest la riquesa, així com la complexitat, del debat filosòfic al llarg de la història.